En el món de la música, xicoteta però important en un lloc com Palestina. Aquesta jove nascuda a Ramala no només es dedica a aprendre, sinó que ha fet de la música un motiu de solidaritat. Vaig començar a compondre quan la guerra a la ciutat de Jenin. Vaig veure les imatges i vaig pensar en regalar la nova música a xiquets que, com jo, també tenien por. És la forma que tinc d'expressar els sentiments a través de la música. Alegre i tímida, Naya ha fet ja 4 composicions inspirades en les guerres que assoten la zona. Les ha posat els noms de les ciutats palestines i libaneses que han patit bombardejos. Ara les interpreta a València en unes jornades en què participen músics que s'impliquen en temes socials i culturals. El que volem senzillament és juntar-se a fer música i explicar-los al món, a la societat valenciana, que a través de la música podem fer moltes coses. Esta jove palestina aposta per la música com a superació de conflictes i com a forma de fer callar les bombes.